Avui acompanyam la Cristina, una ornitòloga que està realitzant un estudi sobre els ferrericos, uns petits ocells que viuen als nostres boscos. Anem pel camí del Correu, entre Esporles i Banyalbufar, i ens dirigim a la zona d'Alzina que va ser seleccionada per a la realització d'aquest projecte pilot. Bé, el primer que vàrem fer va ser visitar un parell d'usinars, perquè allà on se troben les espècies que volien que ens ocupassin les caixes, i al final vam decidir per aquestes, camí d'Esporles a Banyalbufar. És una zona de fàcil accés i que vam trobar que era un bon lloc i que tenia una densitat relativament alta de ferrerico blau. El següent pas és anar col·locant les caixes a l'altura adequada, que són uns 3-4 metres. I a continuació, un cop col·locades, és anar fent les visites. Primer de tot, podem anar fent les visites al manco un cop a la setmana, com a molt tard, cada 2 setmanes, per anar veient com evoluciona el nivell d'ocupació. O sigui, anar veient si el ferrerico blau o el cap ferrerico us van construint el niu a dins la caixa. Un cop construït el niu, ja ve la posta. Els ous en poden posar fins a una dotzena. Normalment el que hem trobat fins ara són 8, 9, 10 ous. La revisió que se fa dels nius, el primer que se mira és el número d'ous i és molt important la temperatura. La temperatura se mira agafant so molt delicadament i acostant-se-lo en els morros per detectar si està fred o si està calent. Si tot això s'apunta a una fitxa, que és una fitxa que té de seguiment de cada niu, i així pots anar controlant quin moment és idoni per anar a anar als polls o fer-los control que sigui. Pues vamos a esta directa, de la otra pasamos, de esta pasamos, porque la miramos el jueves total. Les dues espècies objecte d'aquest estudi, el ferrerico i el ferrerico blau, són sedentàries, viuen tot l'any a Mallorca. Són comuns però no excessivament abundants. Aquest estudi pretén incrementar els coneixements sobre aquestes espècies. Bé, les caixes niu dirien que és un projecte pilot perquè fins ara mai s'havien manejat caixes, simplement se deixaven penjades i perquè tinguin una funcionalitat s'han d'anar revisant. El manco s'ha d'anar mirant cada any, netejar-les i mirar que estiguin disponibles per a aquests ocells que la poden ocupar. Aquestes caixes estan preparades perquè hi puguin criar aquestes dues espècies que hem dit, el ferrerico blau i el cap ferrerico principalment, perquè són espècies que crien dins forats. Són principalment depredadores d'orugues, la seva alimentació principal són orugues, de lepidòpters i, com per exemple, el processionari. D'aquesta manera se potencia la cria d'aquestes espècies per tal d'ajudar a augmentar la densitat i d'aquesta manera que ens ajudin a la lluita contra plagues, contra aquest tipus de plagues. Les caixes niu instal·lades setmanes abans ara ja estan ocupades per parelles que coven els ous o que ja estan alimentant els pollets. Ara vaig a mirar aquesta caixa, que de sobte hi havia la femella de cap ferrerico que estava covant i no la vaig poder mirar. I és per veure si ja té polls. Ja té polls. Ara tan petits tot que senten un poc de renou llevat en la boca. I aquests peix que és un poc més petit que els altres. Ara aquests encara són molt petitons i el que se fa és per calcular, per poder-los anar allà han de tenir uns 8, 9, 10 dies. I ara aquests en deuen tenir uns 2, 3 dies. I el que se farà serà ja a partir de la setmana que ve ja se podran anar allà. No han de ser massa petits com perquè l'anella no els hi passi i no els hi surti d'estars, ni massa grossos perquè si són massa grossos i quan les toques te poden botar del niu.
El que faig és apuntar les dades en el quadern i així es pot fer el càlcul del temps d'incubació, dels dies que han estat després fins que se pots anar. Durant la nostra visita a les caixes niu vàrem poder observar dues parelles de ferrericos blaus. Poden tenir fins a 12 pollets. Això obliga el pare i la mare a realitzar viatges continuats al niu per alimentar-los. Són ocells petits, però amb una coloració molt vistosa, amb ratlles i taques blanques, blaves, negres, grogues i verdoses. Només fan uns 11 centímetres. Són molt actius i es mouen contínuament entre les branques dels arbres cercant aliment. Viuen de forma gairebé exclusiva als alzinars de la Serra de Tramuntana. Ara en aquesta caixa ja, si no ho hem calculat malament, els polls ja estan a punt per anar allà. N'hi ha un. Mira, veus la diferència amb els altres? Ara se li ha posat la nalleta, se comprova que no els hi passa ni per avall ni per amunt i que roda bé perquè no els pugui molestar. La manipulació de les caixes niu s'ha de fer amb molta delicadesa. Aquesta activitat, així com l'anellament, només la poden practicar els ornitòlegs autoritzats i amb experiència. Actuar amb cura és vital per no alterar el bon desenvolupament d'aquests animals. Recorda, el ferrerico i el ferrerico blau són petits ocells que viuen als boscos, especialment a la Serra de Tramuntana. S'alimenten sobretot d'orugues i contribueixen a combatre plagues com la processionària. Un estudi pretén contribuir a saber més coses sobre aquests ocells. La manipulació dels nius i l'anellament només la poden fer ornitòlegs autoritzats i amb experiència.